Benvinguts a la jornada Valors en Joc. Valors en Joc per crear, per disposar d'equips d'alt rendiment. Volem treballar amb vosaltres dos valors fonamentals. La consciència d'equip i la visualització de l'èxit. Per crear grups, com ho farem? Més insòlid i sorprenent pot ser el cas d'una empresa especialitzada a millorar el rendiment dels directius utilitzant, com a base de la seva feina, els valors que posa en joc l'equip de Guardiola. Busquem algú. Dos grups de quatre, perfecte. Dos grups de quatre aquí. Tenim esforç, no? Esforç, no? Esforç. Autoexigència contínua. Com a valor necessari. No, que això ho tenim. El que tenim, eh? I consciència d'unitat, com a equip? Jo crec que sí. Si tuviese que elegir la visualización del éxito, porque si no sabemos dónde vamos, difícilmente arrancaremos en la buena dirección. Yo creo que la visualización de... ¿Estáis de acuerdo? Sí. Tú mateix, eh? Marcelí? Gràcies, Marcelí. Nosaltres hem definit que els valors en joc actualment seria la unitat de... la consciència d'unitat, és a dir, el sentir que pertanys a un equip és molt important, que formes part d'un col·lectiu. I potser el que ens faltaria, o que creiem que és el que més ens necessitem treballar, potser, és la part d'equilibri emocional. Molt bé, gràcies. Alineament, cert? Consciència d'equip, cert? Alineació fem un massatge, absoluta. Fem un massatge. Vam considerar interessant introduir els valors del Barça al training de Heysert per dues raons. Primera, per la visibilitat que dona el Barça arreu del món, i segona, perquè ha demostrat que aquests valors donen resultats i aconsegueixen portar equips al rendiment. És a dir, durant 3 anys seguits obtenir resultats de forma sostenible. El mètode Guardiola són actituds. Perquè aquestes actituds flueixin, a part d'uns valors, hi ha d'haver un estat d'ànim. I si no ets el primer que demostra, doncs l'equip no et seguirà. I aquí el Guardiola realment és una persona que està disposat a ficar-hi hores, a ficar-hi temps i a demostrar amb l'exemple. I fent també similitud al mètode Guardiola, no? Una mica la conclusió que has de treure d'això no és tan sols les coses bones que et diuen, sinó les coses que tu penses que són bones i tens, però que no te les ha dit ningú. Ficar en joc aquests valors és fer joc net. No tot val. No tot val. Perquè si els fiques, vull dir, igual no guanyes el partit, però has jugat bé. I ningú et pot retreure res i pots dormir tranquil.